És increïble el que hem aconseguit aquí. Sí, la natura respon molt bé. Bé, quina és la nostra funció real en aquest planeta? De veritat som una mena de plaga inevitable? O potser podem aspirar a ser alguna cosa més? Avui explorem precisament això, un canvi de xip total. Un viatge que ens porta de ser una força destructiva a convertir-nos en l'element més reparador de la Terra. Aquesta frase segur que l'hem sentida d'una manera o altra. És una idea que flota en l'ambient. I la veritat presenta una visió bastant desoladora del nostre pas pel món, no? Bàsicament, diu que el millor que podríem fer pel planeta és, desaparèixer. És una afirmació duríssima que ens planta davant del mirall i ens fa preguntar-ne sobre les conseqüències de com vivim. Però, i si aquesta visió, que, és comprensible, només fos una part de la història? I si, en lloc de ser només el problema, poguéssim ser la clau de la solució? Aquesta pregunta, aquesta és la que ens posa en marxa. És el punt de partida per entendre si hi ha un altre paper possible per a la humanitat. D'acord. Doncs per entendre cap on podem anar, primer hem de mirar bé d'on venim. Hem d'analitzar el problema a fons. Comencem per explorar això que s'anomena la zona de destrucció. A veure, aquest concepte és clau. No parla d'una maldat inherent, No és que siguem els dolents de la pel·lícula. Més aviat es refereix a un sistema que funciona a cegues, sense la informació correcta. És el resultat de prendre decisions sense entendre del tot l'efecte que tindran en els ecosistemes dels quals, per cert, depenem totalment. Llavors, què ens empenya cap aquí? Doncs, per una banda, la manca d'informació, o pitjor, la desinformació. Després, tenim una quantitat brutal d'energia que fem servir sense pensar-hi gaire. I finalment, la nostra dependència de sistemes que simplement no funcionen bé. La idea de fons és aquesta. No és que la gent sigui dolenta, és que estem ficats en sistemes basats en la desconnexió, tenim molta energia però poca consciència de les conseqüències. I això crea un cercle viciós de danys que malauradament veiem cada dia. Molt bé, si el problema de fons és la desconnexió, la solució ha de ser per força la reconnexió. I el lloc per començar a fer-ho és molt, molt més a prop del que potser ens imaginem. Exacte. El viatge comença a casa, en el que en permacultura s'anomena la zona 1, el jardí, l'espai que tenim més a tocar. Però atenció, no parlem només d'un lloc per plantar ensams. És molt més que això. És en realitat una aula a l'aire lliure, un laboratori on podem tornar a aprendre les regles del joc de la natura. I què aprenem exactament en aquest jardí? Doncs, primer, a cobrir les nostres necessitats. Això ja redueix la dependència d'aquests sistemes que dèiem que no funcionen. Segon, obtenim informació real, de primera mà. Aprenem directament de com funcionen les coses. I tercer, i potser el més important, entenem quin és el nostre paper de veritat. Som facilitadors, no creadors. Aquest canvi de mentalitat és brutal. Quan cultives el teu menjar, no només guanyes menjar, guanyes informació directa sobre la terra, l'aigua, la vida. T'obliga a parar, observar, provar coses, sí, aprendre. Això ho resumes perfectament. És una lliçó d'humilitat brutal que s'aprèn al jardí. Fins i tot en l'espai que més controlem, no creem vida del no-res. El que fem és agafar peces que ja existeixen i les combinem de maneres noves. Som una mina de coreògrafs, no déus. I entendre això, entendre-ho de veritat, és el que ens permet fer el pas següent. Un cop tenim aquestes lliçons ben apreses a casa, al jardí, ja estem a punt per mirar més enllà del mur. Ara veurem com canvia tot quan sortim d'aquest entorn que més o menys controlem. El canvi és radical. Quan sortim de la nostra zona 1, la nostra relació amb l'entorn es capgira. Com més ens allunyem cap a zones salvatges, més canvia el nostre paper. Passem de ser els dissenyadors principals del sistema a ser, simplement, participants. La nostra capacitat d'influir disminueix i la complexitat de tot el que ens envolta es dispara. Mireu quina diferència. Al jardí, a la zona 1, som una mena de mestres. Tenim el control, nosaltres dissenyem el sistema. Però a la natura salvatge, la cosa canvia. Allà som visitants, som dependents, som una part minúscula d'un sistema gigant. Al jardí ensenyem, a la natura aprenem. Passem de ser professors a ser alumnes humils d'un sistema que és infinitament més complex i antic que nosaltres. I allà la nostra dependència és totalment evident. Milers. Aquest número es refereix a la quantitat d'espècies noves que es descobreixen cada any. És un recordatori constant i brutal de com n'és de gegant tot el que no sabem. Som una peça diminuta, minúscula, en una xarxa de vida que tot just comencem a entreveure. I aquí ve la part alliberadora. Mai ho sabrem tot. I el millor de tot, no ens cal.
Acceptar que el nostre coneixement té límits no és un fracàs, és una estratègia intel·ligent. Ens permet col·laborar amb els sistemes naturals en lloc d'intentar dominar-los i controlar-los inútilment. La veritable saviesa és precisament aquesta, reconèixer la immensitat de tot allò que desconeixem. Llavors, anem a pams. Si el nostre paper no és controlar la natura i hem vist que el nostre impacte ha estat destructiu, quina és la nostra funció? Quin és el nostre propòsit? Doncs aquesta part final ens proposa una visió nova i molt potent del nostre lloc al món. Aquesta regla ètica és potentíssima. I, de fet, va una mica en contra de la nostra història d'expansió. El que ens diu és que la prioritat ja no hauria de ser anar a colonitzar ecosistemes que estan bé, que estan intactes. La prioritat hauria de ser girar-nos i mirar cap als llocs que ja hem malmès, als paisatges que necessiten la nostra ajuda. Aquí està el gran canvi de rumb. En lloc de ser pioners que avancen cap al que és salvatge, el nostre propòsit és d'haver un altre, guarir el que ja hem trencat. És una redirecció total de la nostra energia. Tota aquesta força humana, que fins ara ha estat sovint una força de pertorbació, es pot capgirar i convertir-se en una força de reparació. La feina no és conquerir, sinó restaurar. Aquesta seria, doncs, la nostra nova posició. Es tracta de convertir-nos en guardians de l'entorn, de girar la nostra intenció, el nostre focus, cap a la reparació, d'actuar, ni més ni menys, com l'element més reparador de la Terra. I, finalment, de donar-nos que som part d'aquesta complexitat, no estem per sobre. És la transformació definitiva, de destructors a guardians, de ser el problema a ser la solució. És deixar de veure'ns com a éssers separats de la natura i acceptar que hi pertanyem, i que tenim un potencial increïble per ser la seva principal força de restauració. I acabem tornant al principi, però capgirant la truita. Aquesta idea és una resposta directa i plena d'esperança a aquella primera frase tan pessimista. No cal que desapareguem. Només cal que canviem el nostre enfocament. Al final, la pregunta no és si la humanitat és bona o és dolenta. La pregunta és quina funció escollim tenir, la de destructors o la de guardians? La decisió i tot el potencial que implica està a les nostres mans.